porter d'un local d'oci nocturn de Palma ha estat detingut per la Policia Nacional acusat de donar una pallissa el dia de Nadal a un jove que va quedar en estat crític, tot i que s'ha recuperat, però roman ingressat en un hospital. Segons ha informat avui la Policia Nacional, el presumpte agressor és un home de 28 anys amb múltiples antecedents penals i avui ha passat a disposició del jutjat de guàrdia.